Hola, em dic Raúl Estevez, el meu grup es diu Fisiologia i Patologia de la Relació Funcional Glia-Neurona. Pertanyem a la Universitat de Barcelona, també a l'IDB o al CIBERER, i dins de l'OB estem a l'Institut de Neurociències. El nostre grup treballa sobre l'impacte dels canals de clorur en diferents malalties. Volem entendre com aquests canals es regulen a fi i efecte de desenvolupar estratègies terapèutiques. En el cas del cervell, treballem amb un canal que la seva disfunció provoca un tipus de leucodistròfia, una malaltia rara, pel qual no es coneix encara cap teràpia. Doncs esperem que amb el nostre treball puguem aprofundir en els mecanismes de fisiopatologia i trobar noves teràpies per a aquests pacients.